El cos de la dona és l'eix central de l'exposició Dones de terracota i bronze. L'escultora Rovira Negra ha estat l'encarregada de fer les figures, totes elles fetes a base de dos materials, terracota o bronze. La mostra s'emmarca en el cicle d'activitats Adona't, que organitza el Centre Cívic Besòs durant tot aquest mes. L'exposició es pot visitar fins al 26 de març.